Què passa, gent del Supermón? Benvinguts al Supermón de Juan i Patri. La matinada del 15 d'agost de l'any de Nostre Senyor 1237, el rei Jaume I d'Aragó tingué una visió mentre dormia en la seua tenda. Jaume, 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 Jaume. Sayan, Ibn Mardanix, rei de València, atacarà per sorpresa el teu campament en el Puig, en 600 genets i 11.000 homes, superant en número al teu exèrcit. Deuràs d'estar preparat per encomanar-te al sant patró dels cavallers d'Aragó, Sant Jordi de Capadòcia, i ell te donarà la victòria. Per esta batalla deuràs consagrar este lloc a la Santíssima Mare de Déu, baix l'advocació de la Mare de Déu del Puig, que serà consagrar al nou regne que vas a conquistar. Ve a la batalla, Jaume, rei d'Aragó. Ve. Al migdia del 15 d'agost de l'any de Nostre Senyor 1237 tingué lloc la batalla del Puig en la victòria cristiana per la gràcia de Déu. Després de tornar d'Osca el rei d'Aragó, la ciutat de València, que anteriorment havia conquistat el Cid, se rendia als seus peus, convertint-se en rei de València. A partir d'aquest moment, se'l nomenaria Jaume I el Conquistador. No te baixes del Supermón.